humor. Apellidos. Marroquí. Marroquí és el número de... Com estàs? Què tal, Xema? Doncs bé. Segur que és graciosa, segur que és divertida. Clar. Però el que comentàvem abans d'entrar amb l'Helena és que... que era l'opció sorpresa que va tenir la primera. El primer, que va ser clar, meravellós, que va ser molt divertit. Dius, bueno, doncs aquí, clar... Sí, sí. La primera està molt bé, la segona correcta, i aquesta segur que és correcta, però clar, és que és difícil. És difícil superar. Però una de les coses que m'agrada molt d'aquesta opció és el fet que doncs es pugui fer broma de tot. Clar. Que bueno. No ens fotem dels catalans, dels bascos, dels marroquins, de tothom. Perquè és que en el moment que comencem a perdre aquesta llibertat aquesta creativa... Por... No, ja... aquesta, i a més aquesta por a... Bueno. A lo millor fer humor de coses que no passa absolutament. Bé, ja, però com ho cancel·len tot últimament, o sigui que... Ja. Dic jo. Ja. Per això aplaudeixo molt aquesta proposta. Doncs veurem què tal aquesta pel·lícula de 8 apellidos. Jolín, em sembla... No sembles a OT. Sí, però ara jo el que faré... Ara és cantar. Una cançó. Bueno, una mica... Cantaràs? Sí, farem com un càsting. Una banda sonora. Aquest micròfon, em sembla meravellós, aquest micròfon. I anda, que no t'ha agradat un micro. Em refereixo per quan vas de reporter. Em refereixo quan vas de reporter, que t'encanta. Pensava que anaves per un altre lloc. No, no. Va seguir. 12:35, havies sortit a l'escola. Imagina. I no és primavera. 39, perdó. No és primavera, però aquí el nen s'altera. Va, deixeu-nos de tonteries. Xema, portes estrenes de plataformes... És que aquesta dona... Sí, és dolenta, va. Plataformes digitals, en aquest cas, ens parles de quina? Ens anem a Netflix. Sí, perquè el que volem explicar a tota la gent és el fet que doncs hem analitzat 4 sèries importants d'aquest primer i de quinzena, més 2 o 3 que són segones temporades, i començarem amb la primera, que és molt interessant, que s'anomena Prisa por vivir, Everything Now, Netflix, 8 episodis. Cal felicitar-los, perquè aquesta sèrie ens parla de l'anorèxia nerviosa. La protagonista, Mia Polanco, una noia de 16 anys, és internada per anorèxia nerviosa durant 7 mesos i, quan es recupera, torna a casa, amb els amics, amb la família... Bueno, com serà aquest retorn, no? Primer, veiem que ella és molt coneguda. Per què? Perquè si heu anat al cinema aquest estiu, l'heu pogut veure en una de les pel·lícules sleepers d'aquest estiu, que és Háblame, de gènere espectacular. Però és ella la qui porta el capdavant d'aquest elenc. I també em felicito perquè... I els felicito perquè Netflix últimament els costava fer coses d'allò amb pes. I això, aquesta sèrie està molt bé, perquè en el seu moment van apostar per parlar del suïcidi adolescent en Por 13 razones, posar-lo al tema allà a debat per poder parlar a tota la família. Sense por parlar. Exacte. Parlar de Sex Education, doncs parlar del sexe, atenció a la 4ª temporada que acaba la sèrie, espectacular, recomanable 100%. I bueno, doncs en aquesta sèrie, Prisa por vivir, fan aquest intent de parlar dels trastorns alimentaris i del que suposa per a una persona que ha patit aquests efectes, tornar a la vida. I ho fa molt bé, perquè la veritat és que es posa el tema de l'anorèxia adequadament, aporta dades, una bona reflexió sobre la situació real en la qual aquesta noia torna a casa, com tornarà a casa, quina recepció tindran el pare, la mare, la germana, els amics... I està molt, molt ben feta, molt acurada. I la veritat és que el guió ofereix, a més, diverses frases inspiradores, d'aquelles que dius, ole, això és veritat, i et fa reflexionar. Jo penso que és una molt bona oportunitat per passar-t'ho bé, perquè és molt entretinguda. Sí, per ser conscients, també, de tot. Sí, sí, sí. I rius, però també alhora reflexiones. Em quedo amb una crítica de la revista Ready, Steady, Cat, que m'agrada molt, perquè estic absolutament d'acord. He vist 2 episodis, de moment, i... T'agrada? Sí, m'està agradant. Diu, és una exploració matisada i sensible dels trastorns alimentaris, la salut mental i la identitat. Correcte. Així com un drama adolescent
agudament escrit, amb un repartiment oral, simpàtic i talentós. Vale? O sigui, jo estic absolutament d'acord, perquè és una sèrie molt ben feta, amb molt bones interpretacions, i que és propera al món adolescent, és propera als joves, per tant... I problemes que poden, passar... No, no, estan passant. Que estan passant, per desgràcia. Estan passant, i llavors, clar, exacte. Jo penso que des de les plataformes, des dels mitjans de comunicació, hem de recolzar doncs, que aquestes situacions doncs, siguin les menors possibles, però quan hi som... Doncs posar-la sobre la taula sí, i afrontar-la. Exacte. Abans de continuar, una pregunta. Tu saps qui s'encarrega de traduir els títols de les pel·lícules? Això depèn de... Perquè, clar, Everything Now no és el mateix que Prisa por Vivir. Ah, no. Ui, això tindríem que dedicar un programa. Bueno, a mi m'encanta. És que a mi m'encanten aquestes traduccions, perquè se les passen por ahí. Però totalment. No? No, no, jo és que... Sí, Everything Now... Mira, busquen la manera més comercial. Una de les... Toda hora. Diu Prisa por Vivir. Me recordo de fer un... Sí, ho vam fer, sí, una secció sobre això. Ah, sí? Sí, sí, sí. Ah, sí, és veritat, un joc vas portar, sí. Em sembla. A l'inici d'estar jo. La idea és, per Déu, com poden canviar-ho. No, a veure, no tinc idea. I canviar-ho amb la distribuïdora, l'exhibidora, poden tenir a veure, la productora... però, bueno, és que hi ha algunes que dius... A veure, aquí sí que, per exemple, Everything Now, sí que dius, home, no és el mateix, però sí que aquesta todo idea... Hora. Seria todo ahora. Sí, però aquest títol pot transmetre una miqueta el que li passa al primer capítol, no? Que torna d'aquests 7 mesos... És a dir, que té alguna cosa a veure el títol amb la pel·lícula, segur. Evidentment. O sigui, són 7 mesos en els quals no ha estat en contacte amb els seus amics en tota la joventut i... Què hauran fet durant 7 mesos, aquesta gent? Ostres, aquest surt amb aquest, aquest no sé què. Ah, prisa, per, o sigui, tinc que fer coses, no? Això ho analitza. I llavors analitza. També aquesta pressa, veureu que no és bona. Clar, vale? És que si... Tu imagina que sense control s'han passat Estats Units. Ja. Dient, los chalaos. No, o sigui, canviarien el títol totalment. Sí. Potser colaria, los chalaos. Los chalaos TV, en fi. Va, parlem ara de Movistar Plus, d'una proposta dels Javis, sí. Molt esperada, molt polèmica, explica'ns de què es tracta. A veure, i ara parlem de les polèmiques i de tot, eh? La Messias, que és aquest... penso, com sempre, els Javis... quan un ha de veure una sèrie dels Javis, has d'anar amb open mind. És a dir, anem a veure que ens donen, que ens diuen com ho expressen, i a partir d'aquí tu podràs dir el que vols. Sí, jo tinc molt bon rotllo amb tot el que ells porten, perquè realment et sorprèn i dius, ostres, que bo, no? I no crec que ens enganyin fent una sèrie fantàstica com és aquesta. És espectacular. Centrem-nos. El vídeo es tracta d'un grup de música pop, cristiana, que són una sèrie de germanes que canten, vale? I això obrà un jove turmentat per una infància marcada pel fanatisme religiós i el jou d'una mare que doncs, té deliris messiànics. A partir d'aquí, bueno, primer, veiem que hi ha un repartiment espectacular. Macarena García, José Casamassió, Lola Dueñas, Carmen Machi, Nora Navas, Gracia Olayo, Rosy de Palma i moltes mare més Déu. Històries que a mi m'he deixat uns quants. Doncs veurem que... no és tant d'humor com ens pensàvem, perquè sí que els Javis toquen l'humor bastant bé. No, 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 no. Aquí anem a parlar d'una sèrie vibrant, excèntrica, però que toca el terror i toca el drama. Vale? Per què? Perquè estem parlant de temes molt, molt bèsties, que és el fanatisme religiós que s'arriba a poder fer. Clar. Vale? Llavors sí que hi ha coses d'humor, evidentment. Però atenció, perquè estem parlant i reflexionant sobre fanatismes religiosos i traumes infantils. Clar. Però sabem que el drama el porten molt bé els Javis. Vam també, veure no, no, Veneno, que ho feien, bueno, que estava molt bé aquella sèrie, també la de... com la primera, La Llamada, també té tocs de drama. Però té tocs molt divertits, sí, també. Sí. Però Veneno és el clar exemple de que saben fer drama i ho saben fer bé. Sí, el que passa o Cardo, que ho, diguéssim que la Rubén ho permetia. En aquí, en moments en qual dius... traumes infantils, poca broma. Llavors... sí que ho porten molt bé. I si vols, arribem al tema que el Sergio vol parlar. Que bueno, si... jo crec que és l'eix central. Vull dir, aquesta sèrie està basada en uns personatges, en unes dones que es van fer virals a YouTube penjant videoclips que parlaven sobre l'església.
s'ha investigat molt aquestes noies, perquè a banda de la gràcia que fan, sí que cert que darrere pot haver-hi certa pressió pels pares o certa manipulació pels pares. Estem parlant de les Flors Mariae, tot i que els Javis, no, Chema, diuen que no es tracta d'elles. No. Per què? Bueno, encara que sí que es tracta d'elles. A veure, jo crec que això també ho veurem en el contingut. Quan veiem la sèrie podem analitzar-lo bé, però és de, així de partida diuen que no va de la família Bellido Durán. Vale, sinó que és una altra proposta que fan, en el qual sí que hi ha elements referencials que poden ser paral·lels, però que no tenen per què accedir a aquesta història. Evidentment, estem parlant d'un grup de pop cristià, que canten bueno, sempre... Yeah. O sigui, bueno, que s'han fet virals molt similar, per ser cutres al final, perquè els videoclips, jo crec que això és una dada objectiva, que són cutres, perquè... No aquelles nen, a filles sí, que van amb el collar. Sí. I què passa? Que aquestes noies van avisar als Javis i a la productora de que, com se les mencionés en algun moment, sí que prendrien mesures legals. Jo crec que per aquest motiu han tirat enrere el discurs de dir que és la història de les Flors Mariae, però sí que és cert que va sobre elles. Que hi ha molts punts de reflexió i que són iguals, està clar. Està clar. Sí, passa una mica el mateix que allò de Fuego en Llamas o El Cuerpo en Llamas. Sí, que van prohibir, la policia, la Guàrdia Urbana va prohibir que es nombrés la Guàrdia Urbana dins la producció i no es diu Guàrdia Urbana, es diu Policia Local. Sí, i també a l'Atrezzo eren diferents. No? Clar, perquè clar, ho van prohibir. Per tant, jo crec que estaríem una mica... Similar, no? Sí. A veure, el que sí que és que, de moment, la crítica que ha pogut veure aquesta, un parell d'episodis, diuen que és espectacular, sí, que fan una cura de reflexió sobre el costat fosc del món de l'espectacle i que realment ens sorprendrà. Ens sorprendrà. Siguin qui són ells, segur que ens sorprenen, perquè tenen amagades molts comodins dins el guió. I penso que serà... Atenció, això ens arriba a l'11 del 10. De moment, encara no ho podem veure. Clar. I són 7 episodis. Perfecte. Vale? Per tant, jo crec que segur que marquen tendència, segur que... Sí, i segurament tothom parlarà. Chema, deixa'm veure les Flors Mariae, perquè parlàvem ara d'elles, són aquestes. En aquest cas, són aquest tipus de videoclips, com dèiem, no gaire... bueno, amb uns efectes especials una mica estranys, una vestimenta peculiar, i es van fer virals per això, per fer cançons d'aquest tipus, reflexionant sobre l'Església, sobre la fe en Déu, etcètera, etcètera, etcètera. La gent reia d'elles a les xarxes i per això es van fer conegudes. És un vídeo molt tirant a... Si llegim, és que sembla per xis, Sembla per xis amb con el dado. Potser tenen algun fan real, però jo crec que si llegeixes els comentaris d'elles, tothom riu. Vull dir que Però es van fer virals i... van provocar que es parlés d'elles. Sí, però és que, Helena, aquí el que estem davant és d'un vídeo viral molt graciós i tal, però què s'amaga darrere d'aquestes germanes? Uns pares que han obligat aquestes filles a ser religioses, uns pares que suposadament han abusat d'elles en algunes ocasions... Abusat com? Abusat de manera... Bueno, psicològica. Abusat. Jo recomanaria que veiéssiu, ja que has tret aquest vídeo, un vídeo de Gènesis, de l'època dels 80 i llargs, que es deia Jesus She Loves Me, Jesús me ama. I és, en aquest cas, el Phil Collins, que va de predicador americà. Ah, i que estima, però alhora veiem com el tio fa butxaca, basta, que va amb els cotxes... Que va... I bueno, és molt, molt, molt interessant, perquè és una crítica brutal, i recuperar-lo, a part que musicalment és una passada. Clar. Va, seguim amb més propostes. Sí, ara seguim a Netflix, La caída de la casa Uber. Podíem decidir si la Uber o la Cabify. Tu vols una aigua, no? He llegit una B, no existeix, és Usher. Perdó. A veure, si no hagués de fer rostoveda.com... Ara els has donat una clave, una publi. Aviam, si aquí estem veient les Flors Mariae, a mi se m'ha de deixar dir Uber a Usher. Oi, clar que sí, home, tu digues el que vulguis. Què voleu d'Uber? Que ho demano, va. Vinga, deixa. Uber no et porta coses, Uber et trasllada. No, Helena, per favor. No, home, no, que tu és un taxi, no? No, a part... Fa més coses? A part et porten menjar, per favor, clar. A Uber? Clar. I Cabify també, No. Subtituleu terrosdoveda.com. Ostres, doncs no tenia ni idea. Vols que demani alguna cosa? Deu ser caríssim, Ah!
Perdona, no, no. Mira la publicitat que volien contractar, ja no la contracten. Ah, no, però val la pena. Per segons què, Mani. Clar. Va, seguim, Mani. Hola, què tal? Seguim en el nostre apartat de plataformes, aquí al CESA Control. Anem a parlar de la caïda de la casa Usher. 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 És com un cantant de R&B. Molt conegut, també. A veure, aquesta és una de les grans propostes que ens porta Netflix, de terror, de gènere, i ens parla d'una família, els Usher, els germans que tenen una empresa farmacèutica que té privilegi i poder, són lo más de lo más, però atenció, perquè els hereus d'aquesta família aniran caient, aniran morint. Què passa? A veure, sí que estareu dient Xema, però tot això em sona molt a Edgar Allan Poe, i evidentment està basat en la gran llibre i novel·la del senyor Edgar Allan Poe, La caïda de la casa Usher. A veure, director, Mike Flanagan. Aquesta és la quarta sèrie que fa sobre el món del terror. I aquesta vegada que he volgut fer jo, Mike Flanagan, recordeu que és el tio que va tenir els nassos i de fer-ho molt bé, la continuació de El resplendor, Doctor Sueño, i que se'n va sortir prou bé. Per tant, atenció amb aquest tio, amb Mike Flanagan i tot el que produeix. Aquí sí que adapten aquest llibre i, a més, més cosetes d'Edgar Allan Poe. Jo recomano, si sou fans d'Edgar Allan Poe, cerqueu a les plataformes pel·lícules dels anys 60-70, on la productora Hammer va fer totes les adaptacions possibles d'Edgar Allan Poe amb el gran Vincent Price. Te'n recordes el de Thriller? Sí, i tant. Doncs era el protagonista de quasi bé totes, i us ho passarà molt bé, perquè val la pena. A veure, repartiment, Bruce Greenwood, Carla Gugino, Mark Hamill, Kate Segal, o sigui, molt bon repartiment. I la crítica l'ha posat molt bé. Ha dit que està molt bé, que ha fet una adaptació fantàstica del món d'Edgar Allan Poe amb el seu propi estil narratiu, que ja la gent comença a conèixer. I que la veritat és que passes por, però que també és molt divertida. Ah, bueno. Sí, i que com a opció per a Halloween, doncs és una opció molt interessant guardar-te aquesta... Per aquella nit de Halloween que... Sí, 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 que s'estrena ja, s'estrena aquest dijous, 8 episodis. Ah, molt bé. Jo penso que és una molt bona oportunitat de veure una molt bona minissèrie de gènere. I ara... Perfecte. Perquè no se m'enfadi ningú dels dos, anem a parlar de cuina i de la propera... Sí, aquesta proposta que ens porten m'encanta, perquè em recorda, no sé per què, a l'Helena. Per què? Explica'ns, Xema, per què. Per fot-li cullerada. Ah, potser no, perquè va de cuina. Va de cuina. Explica'ns, Xema, explica'ns. A veure, bones fonts d'informació m'han dit que en Sergi és un gran cuiner. Per tant... I que cuino millor que l'Helena. I que s'ho creu, eh? Per tant, jo crec que ells dos són els destinataris d'aquesta sèrie. Compte, eh? Es diu Cocina con Química. Apple TV, el 13 del 10, 8 episodis. Ens ubiquem. Veiem imatges, ja. Estem en els anys 50, d'acord? Una dona, doncs, que li encanta estudiar, que estudia ciències, que estudia química, és una gran química, però què passa, nois? Que a l'any 50 la dona a casa i amb la cama trencada, no? Com es diu, no me'n recordo. Sí, només per fi. I per la cuina. Llavors, què fa ella? S'emprenya, però diu, a veure, anem a fer més llestes. Hi ha un programa de televisió de cuina que necessita gent. Vaig a presentar-m'hi. Guanya el càsting. Presentarà aquest programa de cuina. I atenció, perquè, clar, com ella és química, doncs ensenyarà, els donarà lliçons de fer una cuina una miqueta diferent. Més tipus bulli. Ja veurem quins elements utilitzarà. Jo crec que és de les típiques sèries o pel·lícules que res és el que sembla. No creieu que comença a cuinar i acaba fent els espaguetis amb els dits del cuiner? Ai, quin fàstic! Com el menú que anava de cuina però res era el que semblava, crec que serà una mica igual. Pot tenir aquestes pinzellades. El que sí que estarem és que, si vosaltres voleu saber coses d'aquesta sèrie, teniu el llibre a l'editorial Narrativa Salamandra, Lliçons de Química, de la Bonnie Garmus, que us posarà en solfa tot plegat. I és una altra sèrie d'empoderament femení, és a dir, Gambito de Dama, La Maravillosa Senyora Maisy, totes aquestes sèries ja ens parlaven de tot això. I protagonitzada per la grandíssima Brie Larson.
Larson. Brie Larson, una autèntica camaleònica interpretació d'aquesta dona que vam poder veure L'habitació, guanyadora de l'Òscar. M'encanta. Una pel·lícula duríssima i amb un pes absolutament, el 90% és ella. Saps quina és aquesta pel·lícula, Elena? No, no l'he vist. No l'has vist? L'habitació. L'habitació. No. Està a Netflix, crec. No l'he vist. Si no, Amazon Prime. Guanyadora de l'Òscar per aquesta interpretació. Molt heavy, Però, clar, és el que m'agrada d'aquesta noia, que és capaç de, després, protagonitzar Capitana Marvel. L'última de Fast, la 10. O sigui que és molt, té molts registres i aquí la crítica l'ha valorat molt, molt bé perquè s'ha fet una adaptació d'aquest llibre espectacular amb un guió molt ben escrit i amb una interpretació d'ella que es menja la pantalla. Jo penso que és una molt bona producció per Apple TV. Apple TV sempre fa bones produccions. T'agradaran o no t'agradaran, però sempre són bones. I aquí, tranquils, perquè hi haurà molts girs argumentals. Ah. Però ja és això. O sigui, no és només cuina. Hi ha girs argumentals. Hi ha més cosetes. Sí. Jo penso que en les imatges veieu que també la filmació està molt ben feta, la fotografia traslada tranquil·líssimament als anys 50. Sí, sí. La disseny de producció, perruqueria, maquillatge, atrezzo, molt ben tractat, molt ben currat, i jo penso que serà una sèrie que tothom intentarà mirar. Per què? Perquè té moltes coses a dir. Clar. Ahir... Digues. No, que sempre parlem d'Apple TV, que treu poques produccions, no en gran massa com Netflix, però les que treu sempre són bones. Sí. No? Sempre ens dius això, que al final el contingut és de qualitat. Sí. No? Però en treu poques. Per tant, no sé si és... Bueno, és una miqueta el que li passa a HBO. Ho dic més que res perquè la subscripció d'Apple TV no és barata. No. Per tant, no sé si mereix la pena tenir... Bueno, és com tot. És que jo aquesta setmana no hi porta res de Filmin, però jo us diré que Filmin és importantíssima. És veritat, tu sempre ho menciones. Cinema d'autor, català, espanyol, sèries i cinema molt bo. O sigui, el que passa és que... Xema, jo no tinc la pasta. I ningú té tanta pasta per tenir-ho tot. Però, clar, nosaltres la nostra missió és... Hi ha coses bones, es poden veure, després vosaltres segur que pugueu. Clar. No. Doncs ahir vaig veure una pel·lícula a Disney Plus del que va inventar els xetos picants. Ah, que bo, què tal? Va encantar. Sí. Fitch Hot o alguna cosa així. És com un documental. A Cheetos, no? Sí, però la pel·lícula es diu Fitch Hot o alguna cosa així. Sí. Boníssima. Però que és com un documental. No, és pel·lícula basada en fets reals. I està dirigida per Eva Longoria. Mira. Pues està molt ben feta, molt divertida. Bueno, molt divertida. Divertida no, sinó que interessant. I que no és avorrida. I com la força d'una persona de dir jo no pararé fins a aconseguir-ho. No, fàcil de dir-ho. Va encantar. Per crear. Me la va recomanar el meu germà. M'ho va deixar al WhatsApp i dic, doncs mira, me la poso a veure ara. No, i tant. Per crear aquest menú que us porto, he deixat alguns plats fora. Home, no, clar. Perquè si no acabaríem. Doncs vinga, va. Molt bé la introducció de l'Helena. I dir-vos que hi ha noves temporades de sèries que esteu veient i que us encanten. Chucky, el nen diabòlic, tercera temporada a Sci-Fi. Surreal Estate, atenció amb aquesta sèrie, que si no l'heu vist, feu-lo un cop d'ull, perquè barreja dos mons que dius, què m'estàs dient, Xema? Gent que es dedica a la immobiliària, que ven cases d'aquestes meravelloses. Ah, de luxe. Però que abans hauran de ser netejades. Netejades de què? D'esperits. D'esperits. Ui, m'agrada aquesta. Vale? O sigui que aquesta està molt bé. Surreal State, Sci-Fi. Després tenim la tercera temporada d'Arsène Lupin. Oh, Lupin! Que està la tercera temporada... Doncs hi ha començat un parell de capítols... Li falta xitxa. Però la primera temporada que ho va parar... Sí, però la segona ja era fluixa. Jo la segona no la vaig continuar. La primera va ser una sorpresa espectacular. Va ser brutal. Com a 8 apellidos, no? Que és una mica estirar massa el xiclet. Però jo la segona no la vaig continuar. Ja. Imagina't. No. I la primera va ser espectacular. Perquè era... Bueno, és que era... Molt original, era molt bo i tal. El segon va ser ja... Es deixa veure. Però has de tenir més constància. Sí, quan hi ha tantes coses... No te la menges sola. Tens tantes coses per veure, dius, doncs, bueno, potser ho deixaré al costat, si tinc temps, m'ho miro, no? Que no entra. I una que he portat de Place, que és la plataforma
audiovisual de Televisió Espanyola. Ser o no ser, aquesta sèrie molt interessant sobre joves i el món LGTBI, que està molt ben feta i que té la seva segona temporada. Compte amb la plataforma de Televisió Espanyola perquè estan posant produccions molt bones i gratuïtes. És gratuït. Dóna'm aquest full. Xema, aquest me'l quedo. Se'l queda. Perquè tinc la llista i si no, no me'n recordo. I t'he de dir una cosa. Hi ha una pel·lícula a RTV Play, que és la plataforma genèrica de Televisió Espanyola, que és L'última ronda. L'has vist? No. L'última ronda, em sona. Sí. De què va? De l'alcoholisme. La pel·lícula? Sí. És aquella que uns professors... Que uns professors diuen anem a provar... Sí. Molt forta, Al final l'alcohol té coses positives i coses... No, una reflexió. Perquè també és una reflexió del món nòrdic. L'alcohol als països nòrdics és una cosa molt normal. Beure és una cosa... Sí, però fan com un repte. I beuen el que no està escrit. L'has vist tu també? Sí. Amb el Mads Mikkelsen, que va rebre premis mogollon per aquesta pel·lícula. Extraordinària pel·lícula, molt ben vist també. T'agrada, Xema, la música? Sí, la música de càmera, Bach, només. De què? No, home, no. No t'he entès. Música de càmera. Tota la música, Leandro. Bach. Johann Sebastian Bach. Ah, val. Dic, de càmera Bach, que hi ha darrere d'una càmera. No, música de càmera. Sí. Era per fer la broma, m'agrada tot. Ara t'entenc. Doncs anem a posar una mica de música, ara. Sí, de la que t'agrada. És recent, fa un dia que s'ha publicat. Estem parlant de Marta Sotos. Sotos, que m'ho he posat aquí. Sotos, una noia molt viral. I barreja el flamenc, el pop, el reggaeton, ho barreja tot. Mestidatge pur i dur. Doncs sí.